Introduïu accions en cada letra. Tenies raó. He vist passar tants quadres per la finestra. Els salzes, les sínies, les vinyes, els cavalls a les ribes del Rodan, les cases ataronjades entre les I bé, al sud busca un altre llit. Darrere de l'única diversió des que era silenci. Stop. És massa contemplatiu. Què mires, Vincent? Silenci. Has decidit ignorar-me? Silenci. Sóc aquí. Mira, silenci. Què estàs mirant, Vincent? Què estàs mirant? Silenci. Crit que des de la teva habitació, enllà de la finestra, es veu un camp de blat i un tancat, amb el sol que hi pica al matí. Què vol dir? Mentre venia amb el tren, he tingut una indigestió de paisatges. El sud és magnífic, Vincent. Tenies raó. He vist passar tants quadres per la finestra. Els salzes, les sínies, les vinyes, els cavalls a les ribes del Rodan, les cases ataronjades entre les primer cop. Ha fet molt d'efecte venir aquí de colors, com entrar en una novel·la. Ja sé què deia. Cada matí es converteix en un referent. Mosquetes esclafades. Quan ell comença a explicar, tothom mos, també els demés, els més nerviosos. Venia amb el tren, he tingut una indigestió de paisatges. El sud és magnífic, Vincent. Tenies raó. He vist passar tants quadres per la finestra. Els salzes, les sínies, les vinyes, els cavalls a les ribes del Rodan, les cases ataronjades entre les torneres. Hauria anat a boca de 2 minuts repensant les teves paraules. Darrere del vel de l'oest. I és cert, aquí les coses viuen. No es mira com viuen. I són tots els camps de Cesar i les zones vermelles, negres, si estigués marcades de vida amb gràcia. Ha fet molt d'efecte venir, com entrar dins d'una novel·la. Ja estic què deia. Cada matí em submergeixo en el referent. La història de l'escultura i pintor de Vincent Van Gogh. Ja he vist 3 pisos pels volts de Runetic, terra de taulons de fusta, una gran vidriera que dona a la plaça de Pixí. Més has de fer-ho, i gràcies a la Perfecte, ho faré, ho provaré demà, ho provaré demà. Cuida els demés, però és més de vent que tots ells. Cuida els demés, però és més de vent que tots ells. És ell que s'ocupa de tu. Que he agafat els fills del Titella, sí, el més amplat. Ligueulo es una orden. Ligueulo. ¡Bum! Que quede inmovilizado allí. Ahora empieza la cura. Una día a la avena y que duerme durante 3 días. Lo tengo que hacer con el ritmo con el que leo una receta médica. Y sigo cuando esté desperte.
quan es desperti. Però l'altre mateix, va començar a donar guitzes, es llançava contra l'amo, donava cops a terra i es tornava a aixecar-se damunt de la palla. No deixava Vostè, i és vostè, qui va assassinar. Sí, però cosa va pas que tu, control, Va deixar el fòssil allà, a terra. jo Antes de tenir ferro e un Vincent, amb aquestes tisores esborro el teu avortament. Quiero que esta frase sea èpica. Com Déu amb la creació, n'hi ha prou amb cop per aniquilar-la. Prou y copa tendrán el mismo sonido, como si fuera un sonido de crack. Prou, cop. Sigue Gustavo, tu non vols fer-ho. Stop e me quedo. Antes de que siga Gustavo e un Vincent, un gran ensenyament. Als últims 5 segons d'un mal parit per destruir son los últimos 5 segundos de la vida del doctor. Tú lo quieres matar. Sigues Gustavo. In Lichte
recupero el 6. Sonrisa del cuerpo 2. Stop. Sonrisa del cuerpo 3. Sonrisa del cuerpo 4. Sonrisa del cuerpo 5. 3. Oh, Vincent, haces medio paso delante. Al lado te pones Teo. No, quedo. Cambio solo el plano del dorso de Albert. Y cambio solo el plano de esta mano, se la pongo aquí. Y quiero salir yo también en la foto y lo empujo. Más, sonrisa solo Vincent, más, directo, voilà. Más sonrisa, eso non abajo, más, tira esta boca, tira la boca, no. Ahora el espacio es este. Soy yo. Dentro de este espacio, bloque 4. Director de la presó. Presó, sí, si claves aquestes fulles no hi ha diferència. T'equivoques. Puc acostar-me a tu? Acostar-se? Et proposo un acostar-me a tu? Acostar-se? Et proposo un pacte. Tu deixo, el governo en l'azar, i jo deixo l'expedició, l'azar, i jo fareixo l'expedició, he dit que comprometo, amb claveu, i tindràs el... Silenci. Els vidres aquí són opacs. La llum del sud amb la boira del nord. Lletra, el repetíem, plegats. Per mi, i el vaig recitar, divertir, no és possible que naixessin. A veure, podries demanar un permís per poder pintar Vincent. Des d'ara, porteu-li pincells, teles, pintura, un de buscar, i un cavallet esclau, has escrit tot. Avança la història de Vincent. Silenci. Inofensius, no hostils i socialment... Vols dir? Ho entenem si hi ha uns temps necessaris. Si el teu germà està d'acord en signar, miraràs tornar a buscar-te. 7 dies hàbils, Germines. Hi ha alguna cosa que no em quadra. Explica't, escolto. Vostè és el director Canviar les coses. Fer-les de nou. Des del principi. L'única que és silenci. Senàs, he guanyat. Començo. Mira'm. He de llegir dintre de mi. I aquella terra. No passava un mes sense que es cremés almenys un molí. Ara ens tocava de la Hi havia lletres, però també dibuixos. I escrivia un gran verset. I escrivia un gran verset. Els segles 3 per acá. I verd, enyora. Llegeix-me la seva. Fàcil. Li dono les baixades. Divendres a la i adeu fiat. D'acord, fem-ho així. No! Tanto callador, és el no està permès. És la teva És que només la seva desclassificació i a dins, mirant el fill i no li dius gràcies. Endavant, sempre necessitant llegir-la. Per mi, les flors aquelles al 113 de Rosengat
A veure, podries demanar el permís per poder pintar Vincent? Vincent! Des d'ara mateix. Des d'ara! Porteu-li pinzells, teles! La Mercès, però està sense marc. Puc fer que la muntin sobre el vestidor si no té res en contra. No ho sé. Escriu-me i digue'm què he de fer. Les habitacions són blanques, els llits són blancs, les finestres són blanques, les portes són blanques, i els vestits són blancs, i les flors, també les flors, neixen blanques. Volen sempre. La diferència és morir entre xiulets o entre aplaudiments. Aquí com acaba... No ho sé. Llegeix-lo. És una bona història, crec. Xantarmes en el nom de la llei! A la porta de la meva habitació hi diu Vincent Baró. No està permès. És la teva habitació. És la seva habitació. I a dins m'hi han posat el vídeo. Tal com sóc. T'equivoques. Però com no pots negar-te, et dius a tu mateix que en el fons no estic tan malament, no? I que tal com va passar, tot s'acabarà. Ha fet molt d'efecte venir fins aquí. Com entrar dins d'una novel·la de Godet. Què estàs mirant, Vincent? Què estàs mirant? Silenci. I aquella tela